De ben petita ja m'agradava cantar. I en una de les cantates que es va fer a l'escola em van agafar com a solista. Vaig passar molta vergonya, però em va agradar molt. Aleshores va ser quan em van veure els de discogràfica Tots Sona Records i em van demanar de fer una col·laboració als seus CDs. Una col·laboració que va durar uns quants anys, gravant CDs al seu costat. Fins que em van dir que em plantegés seriosament de, doncs de dedicar-me a això, o almenys estudiar-ho o tirar endavant amb això, ja que m'agradava tant. Vaig entrar a la Coral Amics de la Unió, al cor infantil, i al principi potser no és el que buscava, potser no era el que m'agradava, però vaig anar-ho descobrint i vaig veure que darrere de cantar doncs, hi havia tota una tècnica i hi havia un món darrere doncs, que m'agradava més del que potser m'havia esperat. Al meu institut, i és Antoni Comella, vam començar a fer uns cursos de teatre. Fèiem obres de teatre durant el curs i a final de curs una interpretació al Centre La Caixa. I la professora de teatre em va dir que cantes, perquè m'havia vist a la coral, i li vaig explicar doncs, que sí, que cantava i que m'agradava molt, però que era molt tímida. Em van demanar que cantés a l'obra de teatre i va funcionar. El fet de cantar i interpretar el de l'escenari va ser com superar les pors, i un cop estava allà dalt em vaig adonar doncs, que aquella timidesa marxava, que sí, que m'agradava, a la vegada que volia interpretava la cançó i corresponia amb el que estava interpretant dintre l'obra de teatre. Anava com tot lligat i vaig descobrir que no només m'agradava cantar, sinó que a més m'agradava interpretar el que estava cantant. I va ser aleshores quan vaig descobrir el que realment volia estudiar, amb què em volia centrar. No volia només cantar o només interpretar, sinó que per mi aquestes dues coses van totalment lligades. Quan vaig acabar els estudis, vaig tenir molt clar que era això el que volia fer. I des de principis d'aquest any he decidit anar a l'Escola Memori de Barcelona i estic estudiant teatre musical. Estic descobrint no només el que interpretar és interpretació i realment va més lligat del que m'esperava. Think of me fondly when we've said goodbye. Remember me once in a while, please promise me you'll try. When you find that once again you long to take you higher, cançó perquè és la meva millor manera d'expressar el que sento, d'expressar un sentiment, el que penses en aquell moment. Un altre escriuria, un altre ballaria. Per mi és cantar. Recall those days, look back for all those times, think of the things we'll never do, but please promise me that sometimes I will. M'agrada molt interpretar, però per mi la interpretació sense la cançó està mig buida.